El que tenim aquí en total són 8 hectàrees, però estan estampada en les 80 hectàrees de propietat. No és un cultiu intensiu, tot el contrari, tenim com un mosaic de vinyes, ara tenim oliveres, camps de conreus i boscos. Bueno, tenim mata baixes i boscos i alzina surera. Cada vinya té el seu maneig, perquè l'objectiu nostre, bueno, per descomptat, no és la quantitat de quilos, és la qualitat del raïm i el manteniment del medi que hem heredat. Aquest medi té una bellesa i unes característiques impagables i la nostra feina és mantenir-lo i revitalitzar-lo i fer-lo sempre més viu. L'arreglo abans. Un peu americà de 110. El tallem a aquesta alçada i fem l'hendidura. Amb la fleca. Posarem ràfia, material natural, per apretar l'hendidura que hem fet, quedi ben forta. Un cotó. I perquè no es deshidrati, s'ha enterrat en terra ben fresca. En aquesta vinya hem aconseguit plantar una planta, un peu americà, un any, el segon any empaltar-la i el tercer any ja collir. Aquí podem veure els estanys, són aquestes dues taques més verdes aquí. Estan secs, depenent de l'aigua de pluja, doncs aquest any anem molt malament d'aigua i no s'han omplert. Aquests dos estanys són el motiu perquè tota la finca està protegida, estem en xarxa Natura 2000, perquè hi ha una fauna i una flora específica dels basses temporals. Gràcies també a aquestes basses estem en un acord de custòdia agrària. Aquest prat és un dels prats que entren a l'acord de custòdia que tenim amb Eden per la recuperació dels prats de dac de l'Aldera. I és un prat que valuen molt perquè té molta diversitat de flors. Aquest espai era on estàvem a l'atapeït i va quedar net com ho veieu, perquè vam tancar les ovelles, vam fer una neteja increïble. L'estepa, la mata baixa, s'ha perdut tota. En acabat la mantenim amb els cavalls, que acaben d'afinar-ho tot. Aquest bestiar, amb un simple fil que porti corrent, el maneig és molt senzill. Això fa que sigui un bestiar molt pràctic per tenir camps com aquí. Te respecten molt el fil, molt. Sí, a més són manyacs. Aquestes muntanyes aquí acaben sent uns vivers de senglar, perquè això és una mica... Criaders de senglar, això. Ara, dit això, el tema del senglar és un tema complicat. Ens posem fils elèctrics, tenim tota una gestió amb electricitat que ens comporta una feina afegida a l'estiu, perquè s'ha de controlar cada dia, tot el filat elèctric, etc. Però, bueno, més o menys es pot controlar. Funciona. Sí. Però ja és necessari. Sí. El cabirol ja ho veurem, perquè és un altre tema. Anem veient que es van reproduint, cada any hi ha més, ja ho sentirem a dir. No neguem el pas al caçador de senglar, però la resta no. La perdiu és que està desapareixent, hi ha cuni, però feines ja 4 llibres, perquè has de venir a caçar-lo, que poc te queda, que quedi com una espècie de... reserva. Una reserva, un santuari. Bueno, de fet, una mica ho és, I es nota, el tord aquí viu molt tranquil. Normalment, quan és l'època de pluges, que els llombrius corren per aquí, fas un grapat de terra, va passar volia mostrar el tipus de terra que teníem aquí, i quan feies un grapat et sortien llombrius, que aquestes són les nostres col·laboradores principals. Aquestes l'únic que volen és que els hi tallis l'herba, que els hi deixis a terra i que no els imprenyis gaire. Elles et donaran l'humus que necessiten aquestes vinyes. No cal treballar-los, ja els treballen elles. Un sistema de túnels que tenen elles aquí sota no ho faràs amb un tractor. I és genial.